Arrel de diferents consultes concretes que ens ha arribat a la Comissió Deontològica del Consell de Col·legis de Metges de Catalunya en relació a variacions de l'assistència sanitària habitual durant la pandèmia de Covid, s'ha emès el següent document amb tres escenaris diferents: la informació telefònica, el consentiment informat per telèfon i les consultes virtuals. La informació telefònica, que habitualment seria complementària de la informació presencial, durant aquest període d'excepcionalitat pot ser la informació primordial si no hi ha possibilitat de que la família pugui desplaçar-se. En aquells processos que requereixen consentiment informat per escrit, en què el pacient no està competent i la família o representants no poden desplaçar-se pels motius que sigui derivats de la pandèmia, es podria excepcionalment fer per telèfon. En relació a les consultes virtuals, s'ha diferenciat deontològicament tres escenaris diferents. Per una part, el seguiment d'aquell pacient conegut i del seu procés de salut. Per una altra part, el seguiment dintre de la història clínica informatitzada per part dels equips, és a dir, que en algun moment hi ha hagut una valoració presencial i algun altre metge de l'equip realitza el seguiment o aborda alguna qüestió complementària de salut, s'han de diferenciar d'aquelles persones que demanen, sense haver-hi cap història clínica informatitzada prèvia ni cap visita presencial. Requereixen tres consideracions deontològiques diferents.